Saludo a la cofradia i als seus majorals, que amb molta alegria fan la festa dels animals. Majorals i majorales, un any més vos vull agrair tot el que us esforceu perquè la festa pugui lluir. Ara toca repartir coques i beneir els animals. Els majorals volen vendre bolletes i la gent coques a replegar. La música anima la festa, les coques el paladar. El vinet dona alegria per la festa continuar. Els carros i el lloero ja estan ben preparats per recitar les llues per tota la localitat. Majorals i majorales, ara va la despedida, que puja el coet cap als núvols i que arrenque la cavalleria. Visca el pare!